Sabeu que estic fent un treball de recerca sobre el Joan Serra i Constansó, que va ser president de l'Ateneu Igualadí, va ser alcalde d'Igualada, va ser escriptor, va ser empresari, va ser polític, clar, i periodista. I ara us volia parlar de l'Escut Igualadí, que és un setmanari que va sortir l'any 1882, el primer número el 24 d'agost, no sé si us sona aquesta data, Festa Major, i el dia del patró Sant Bartomeu. Sempre que s'havia d'inaugurar alguna cosa es feia per Sant Bartomeu. Les diferents seus de l'Ateneu Igualadí es van inaugurar per Sant Bartomeu, l'Escorxador es va inaugurar per Sant Bartomeu, etc. Doncs això és dir que és el primer periòdic que es fa a Igualada íntegrament en català i que el lema és clar i català. Amb aquests documents, que jo disfruto molt tocant-los, s'hi ha de tenir molta cura perquè ja veieu com està el primer número, gairebé mira, a mi no me toques. Això és paper de fumar i fi com la seda. I el que us volia dir és que el Joan Serra i Constansó ja des del primer número, durant els primers 2 mesos, hi va col·laborar fent poesies. I tenim com signava com a Delfí Rosella. El Delfí Rosella és un pseudònim bastant habitual quan ell feia poesia, i quan escrivia poesia en castellà era Delfín Amapola. I aquestes primeres poesies, aquí no n'hi ha cap, i aquestes primeres poesies les podem trobar també en altres setmanaris com La Colmena d'Igualada, El Porvenir d'Igualada, i aquestes són de caràcter bucòlic i poemes de desamor. Pensem que aquí tenia 18 anys i li donaven les primeres carbasses, o deixaven les primeres glorietes, etc. I va col·laborar els 2 primers mesos. Llavors he separat uns quants números. Primer aquest, perquè fixeu-vos que tenen 4 pàgines aquests setmanaris. Això era bastant habitual. Per exemple, La Campana de Gràcia, de la mateixa època, també tenia 4 pàgines i amb això n'hi havia prou. He separat aquest número perquè és el primer que canvia de format. Passa un format tipus 8 mil amb 1003, no? Més o menys. Supercura. Una cosa que a mi em fa gràcia, per mi és molt curiós, és que separa el que és la informació de la publicitat. La publicitat queda concentrada a tota la portada, sense barrejar-se ni sota la informació ni res. Ojo al dato, una quarta part de la publicació és publicitat. No hi havia il·lustracions. La primera il·lustració a la premsa igualadina que es va fer és del 1893, a l'Igualadino, i és una il·lustració que també va fer el Joan Serra i Constansó, que també, a part d'escriure, li agradava dibuixar. I aquí també una publicitat d'un metge homeòpata. Avui hi ha un ministre que és astronauta que decideix si l'homeopatia funciona o no funciona. Doncs mira, fa més d'un segle ja hi havia gent que hi anava a l'homeòpata. Què més us he volgut separar? Aquí. Sempre que arribava l'aniversari de la batalla del Bruc, caig o portada parlant del tema. I aquí hi havia la disputa entre manresans i igualadins, aviam qui havia arribat primer al Bruc. Els igualadins ho tenien molt clar, perquè deien que qui va arribar primer al Bruc eren els igualadins amb la bandera del Sant Crist. I ho saben i en tenen la prova perquè la informació va sortir al diari d'Igualada del 1808. Però aquest diari se l'ha citat en moltes ocasions, però mai s'ha demostrat que hagués existit. Què més? L'últim que us vull ensenyar... Això ho he de desar tal com m'ho han donat. I l'últim que us volia ensenyar ja és el canvi de format. Veus? Passar un mida d'A5, per dir-ho d'alguna manera, a una sola columna, 8 pàgines, i també canvia la periodicitat, que passa a ser bisetmanal, 2 vegades a la setmana. El que passa que l'últim número ja és el número 53, que vol dir que no va arribar a l'any, va arribar al juliol del 1883. I ja és tot el que us volia explicar. Vinga, 4 minuts, Sí que m'enrotllo. Bueno, tanco per aquí.